Aquesta prova pilot de Més Digitals ha consistit en un curs de 15 hores i concretament el que s'ha fet a Parets és el nivell A de Descobrir amb el mòbil i és un curs com per capacitar i millorar la qualitat de vida dels usuaris. Hem après a fer anar més al WhatsApp, a posar fotos en la pantalla principal, tirar endarrere segons quines coses, crear un grup, que no ho havia fet mai i ja ho he fet, crear jo un grup, que sé que tinc que posar-me a contactes i després fer el grup i que a vegades m'han de donar l'autorització. Hem après bastant. Les activitats que hem fet amb elles han sigut sobretot d'immersió en el mòbil, de descobrir el mòbil, descobrir aplicacions, configurar el mòbil, sobretot també molt de l'ús del WhatsApp, que és una aplicació que fan servir molt, afegir o esborrar un contacte, com sortir d'un grup, però també altres dubtes en relació a la seguretat, trucades d'aquestes spam i tot això. I a resoldre dubtes i neguits que han tingut. Ara ens hem de llançar nosaltres, perquè si l'Adriana ens ensenya i nosaltres ens aturem amb el que ens ha ensenyat, aviam, jo porto la meva llibreta i m'ho he apuntat tot aquí. O sigui que de tant en tant ho aniré consultant. Però sí, m'ha agradat molt el curs i si es reprèn un curs amb un nivell més avançat o aquest ampliat, m'agradaria molt de tornar a venir. Crec que és fonamental poder acompanyar a persones grans en aquest procés per trencar la bretxa digital.